és escrita per una dona, cosa que ens fa doble il·lusió, perquè per desgràcia no se'n veuen tantes com voldríem en el món de la composició, i es tracta de la Glòria Villanueva, i ella el que ens explicava, la seva idea quan va escriure aquesta obra, que es diu Semblança, és simplement ella l'únic propòsit que tenia era realçar la bellesa tímbrica i sonora que conformen la combinació del clarinet i la guitarra. Això és el que ella ens deia, no? que els dos instruments per si sols ja sonen molt bé i combinats els dos, doncs, això es realça. I no volia forçar-los a experimentar res, els instruments, simplement a posar en relleu el potencial que per si sols ja tenen. Això és la idea que ens van transmetre, i això, ara us tocarem Semblança.